Diuen que quan algú explica moltes vegades una història, et pots convertir en història. També diuen que, encara que tu no hi siguis, aquella història segueix vivint. I és així com et converteixes en immortal. També és veritat que hi ha vegades que hi ha aventures que només pots viure si vas agafat ben fort de la mà d'algú. I la història que en Pol i jo vam viure, aquella aventura, és possible que mai, mai dels mais, se'ns oblidi. Quan aquella nit, en bell mig de l'abadesa, se'ns va aparèixer una porta vermella, ni tan sols ai vam poder dir. I és que una estranya força ens va començar a xuclar. Semblava que l'habitéssim. I vam arribar a un lloc fosc, sense lluna. Una estranya sensació i una olor dolça que ens recordava, sabeu el cotó fluix de la fira? Sabeu la xocolata desfeta, aquell pa de pessic o la sopa de ventre? Una boira intensa. Però també una música que ens va començar a fer endevinar un camí impossible. I quan ja no sabíem cap on anàvem, de sobte un calfred ens va recórrer tot el cos i una ràfaga de vent ens va fer aturar. A davant nostre, la boira es va obrir i va aparèixer una casa verda. Una casa verda que treia fum per la xemeneia. Una casa verda que al voltant seu hi tenia l'esquelet del mateix serpent. De la porta va aparèixer un gos petaner, que va començar a remenar la cua i va estirar el camal d'en Pol. El Pol el va seguir i jo al darrere. I vam passar unes cortines passades, vermelles. I a davant, un gran tauler d'escacs, que era al terra d'una sala immensa, amb una, dues, fins a 7 portes. Al bell mig, un telèfon de color negre i al costat un rellotge de color blanc. I tot d'una el telèfon va sonar. Ring, ring, ring. I en Pol, que és l'atrevit, el va agafar. Teniu 7 minuts, 7, per decidir quina porta trieu. Si no les obriu totes abans de 7 minuts, quedareu per sempre més atrapats en aquest joc. En Pol i jo vam començar a obrir les portes ràpidament. Una, la primera, ens conduïa a unes escales que baixaven. 2, la segona era una fàbrica d'ossos. 3, un laberint de miralls. 4, una roca esgarrapada. 5, què és allò? Què és allò? Un diamant. 6, un mocador vermell. 7, la 7a porta, hi havia un nen, un noi. Sí, era un noi magre, menjant un entrepà d'arengades. Si aquesta història voleu continuar, el fil haureu d'estirar i ajudar-nos a decidir de quina de les 7 portes passar.